Com anem? Seguim amb la trilogia de l'Hort Urbà al Jardí, un projecte que va començar també arrel del confinament. Si no vau veure la primera part, aquí dalt us la deixo. Recordem quines eren les tres zones principals: el petit bosc d'aliments, el passadís i la zona d'hort. Avui parlarem del passadís, una zona on normalment no hi plantaríem gaire cosa perquè hi toca molt poc el sol. El que us ensenyaré en aquest vídeo és un experiment on hem hagut de deixar de banda moltes coses que creiem saber i hem decidit confiar en què la vida s'obrirà camí. Voleu saber què i com ho hem fet? Som-hi! Comencem parlant del context. Com era aquesta zona fa 2 anys quan vam decidir començar-hi a plantar? Doncs bé, està orientada a nord, això vol dir menys sol, però a la vegada també vol dir menys evaporació, que a la vegada vol dir més humitat, o sigui que és una zona on haurem de regar relativament poc. Realment només hi toca el sol durant unes hores, a partir de mitjans de primavera fins a mitjans de tardor. A l'hivern no hi toca el sol. I a més, com veieu en aquestes fotos, era una zona on només teníem pedres. I clar, aquí comença la màgia. Com tot en aquesta vida, els problemes els hem d'afrontar com a oportunitats que són. Tenim poc sol? El que he dit, tindrem més humitat i haurem de regar menys. Sembla una zona perfecta per provar sistemes d'adaptació al canvi climàtic. I les pedres són un encoixinat fixe, que mantindran encara més la humitat del sol i, a més, si fa una pluja torrencial, serviran com a bon drenatge perquè aquesta aigua no s'acumuli. Per aquesta zona ens vam marcar 3 objectius. El que buscàvem era, primer, regenerar el sòl, augmentar la fertilitat acumulant el màxim de matèria orgànica, de podes, de tot el que tinguem a acumular matèria orgànica per alimentar el sòl. Segon, diversificar, plantar i sembrar anuals, perennes, herbes, arbustos, arbres, tot en alta densitat per evitar encara més l'evaporació. Diversitat en espècies, en nivells d'altura, parlem de plantes baixes i plantes altes, i sobretot diversificar les collites. Provar molts cultius diferents perquè al final algun d'aquests el puguem collir. O sigui, tinguem diversitat de collites i d'èpoques de l'any on puguem collir coses. I tercer objectiu, crear un petit ecosistema i refugi per la fauna auxiliar, sobretot per no tenir problemes de plagues en aquests cultius, tant d'aquí com la zona d'hort, que vulguem treure un benefici, puguem menjar-ne alguna cosa. Si tenim aquest refugi de biodiversitat, segur que la fauna auxiliar hi trobarà una casa on quedar-s'hi. En definitiva, el que fem és deixar que la natura ens guiï, ens digui què vol viure aquí i què no. Provar de tot i aprendre dels errors per potenciar els encerts. I per acabar, us ensenyarem una mica què hi hem anat plantant i què hi tenim ara en aquest moment. Doncs, per exemple, aquest any vam provar de plantar alls, però clar, al rebre poc sol veiem que s'han espigat massa. I pel que fa, per exemple, als arbres, hem sembrat de tot. Molts han germinat i estan creixent poquet a poquet, altres els hem plantat amb més espai, però vaja, el que volem és que creixi el que millor es trobi en aquest ambient. Així que és com una mena de competència sana entre les diferents espècies. També hem sembrat tot tipus de flors i, com veiem aquest any, doncs ha triomfat la caputxina. La resiliència és la capacitat d'adaptació als canvis. I si pensem que el canvi climàtic vol dir, entre d'altres coses, tenir pluges més irregulars i un augment de les temperatures, pensar en aprofitar zones com aquest passadís és clau. I veureu com la natura ens sorprèn i ens mostra quin és el camí cap a l'abundància. Si us ha agradat, us recomano que seguiu a un perfil d'Instagram que també té podcast a Spotify, que es diu yoregenero.org. És un col·lectiu que té una escola per la regeneració, tal com fa Francesc Font a Regen Academy. És un perfil molt inspirador, però a la vegada molt trencador, ja que s'ha de tenir la mentalitat ben oberta per poder entendre el que fan i per què ho fan. Apa, doncs, fins la propera!